A Montblanc, el comiat més significatiu en el darrer ple del mandat va ser el de Francesc Benet, el fins ara primer tinent d'alcalde i número 2 de Josep Andreu les darreres 4 legislatures i que en aquestes eleccions tancava la llista de Montblanc Progressa. Acaba una etapa de més de 20 anys com a regidor, tot i que assegura que no descarta tornar-hi. També va ser el darrer ple amb Josep Andreu com a alcalde, després de 16 anys. Tot i que he de reconèixer que aquesta legislatura per mi ha estat la pitjor de les darreres, de les últimes quatre, que no són poques. El company Pep Andreu han fet unes quantes majories i aquesta, la veritat, és que ha sigut una mica desgavellada i no me'n sento pas orgullós. Per tant, doncs així ho deixo i doncs, també he provocat un cert desgast en la meva persona i doncs, és normal que a vegades passin aquestes coses.